El celler el que es pregunta és com atreure més visites, com generar més ingressos, i avui en dia tothom fa una mica el mateix. I la recerca a ser singular i a ser diferent és el gran repte que tenen els cellers de Catalunya. Crec que en la conferència hem tractat d'alguna manera a trobar aquells camins per on un celler, una bodega pot arribar a ser únic, diferent, autèntic, treballant aspectes molt reals i treballant aspectes molt de tocar peus de terra, com poden ser el desenvolupar idees per millorar l'aprenentatge de la gent que visita les bodegues, millorar l'aspecte emocional, que la gent s'emocioni en les bodegues, treballar en les visites a l'efecte de sorpresa o aspectes també tan importants com poden ser en una visita el crear un missatge. Hi ha molt pocs cellers catalans que avui en dia tinguin un missatge que puguin implantar en els turistes que venen a veure la bodega i en el qual se'ls emportin cap a casa i que es converteixin aquests clients en els potencials comercials d'aquella bodega per la resta de la vida.